Nosferatu. Robert Eggers, conegut per la seva mestria a l'hora de recrear atmosferes històriques i omplir-les d'intensitat psicològica, ha assolit el cim de la seva carrera amb aquesta Nosferatu. Amb un pressupost de $50 milions, Eggers revisita el clàssic expressionista alemany de 1922, demostrant una capacitat per crear atmosferes opressives i inquietants des del primer fotograma. Cada escena està impregnada d'un sentit de tragèdia inevitable que submergeix l'espectador en un malson elegant i captivador. Lily Rose Depp brilla, com Ellen Ute, oferint una actuació delicada i magnètica que captura perfectament la lluita interna entre la por i el sacrifici. Depp transmet una vulnerabilitat captivadora que la converteix en el cor emocional del film. Nicholas Hoult, com Thomas Hood, aporta un encant ingenu i una evolució emocional que resulta molt convincent, des de l'amor innocent fins a la desesperació existencial. Bill Skarsgård, com Orlok, el seu Nosferatu és una figura aterridora i hipnòtica, amb una fisicitat inquietant i una mirada que sembla perforar l'ànima. Skarsgård aconsegueix donar al personatge una dimensió tràgica i afegir-la a la seva maldat. William Dafoe, com el professor Alvin Abaard von Franz, ofereix una interpretació plena de saviesa i fragilitat, convertint-se en un aliat indispensable per als protagonistes. Aaron Taylor Johnson i Emma Corrin, com Friedrich i Anna Ardin, i Ralph Ineson, com Aldred Sievers, complementen magníficament el repartiment protagonista amb unes actuacions molt notables. Jerin Blaska, col·laborador habitual d'Eggers, eleva el llenguatge visual de la pel·lícula a un nivell exquisit. La paleta cromàtica alterna tons porpres amb ombres profundes, evocant l'aspecte del cinema mut mentre utilitza la tecnologia moderna per amplificar l'efecte. Cada enquadrament sembla una pintura, plena de detalls que conviden l'espectador a explorar cada racó de la pantalla. L'escenografia i el vestuari són una proesa. Els decorats recreats amb precisió històrica transporten l'espectador a l'Alemanya i Romania de 1838 amb castells ruïnosos, carrers empedrats i interiors il·luminats per la llum tènua de les espelmes i els llums d'oli. El vestuari, en particular, destaca per la seva autenticitat. El maquillatge de Bill Skarsgård com Orlok és un dels punts àlgids del film. La caracterització combina el disseny clàssic del Nosferatu amb un toc folclòric, fent-lo més grotesc i fascinant alhora. Tot el seu aspecte és inquietant, però també evoca una estranya pena que humanitza el monstre. El disseny sonor és magistral, immersiu. La veu xiuxiuejant i alhora aguda d'Orlok, gairebé un eco fantasmagòric, és auditivament impactant.